Quan arribé a Més Espais en Aval d'Aran, en els 80, me sentí, des del primer instant, com en casa. Passeren els anys, te coneixí en eixe que era amor. Damb tu descobrí els corners més encantadors i màgics d'aquesta vall. Descobrí l'orgull de la seva gent, les seves tradicions i la seva calidesa. Avui, damb la naixença de la nostra illa Aran, damb la benvinguda a un nou cicle de la nostra vida, en una terra que senti com a mia. A Caprabo, estem des de sempre al teu costat, acompanyant-te en cada moment de la teva vida. Benvinguda a la vida. Benvinguts a Caprabo.